Hola, soc el Cristian i en aquest petit tutorial us ensenyaré com fer una figura, un petit mapa, una composició amb el Miramon. El seu mapa, el seu títol, la seva llegenda, la seva escala gràfica, la seva fletxa de nord i el seu caixet. D'acord? Jo us ensenyaré el procés entre fer un mapa amb el Miramon, des d'una capa, fer tot el procés d'impressió, que us quedi una cosa així, exportar-lo i després importar-lo en un fitxer Word, que podria ser un vostre treball, per exemple, tinc el meu treball sobre els continents del món, i seguir, d'acord? I doncs fer figures amb els mapes d'informació geogràfica que aneu creant amb el Miramon. Molt bé, doncs aquest és l'objectiu. Apa, seguim. Doncs molt bé, som-hi. Jo per fer aquest tutorial utilitzo una capa de les col·leccions preferides del Miramon, els límits administratius, que vosaltres podeu fer servir qualsevol capa de qualsevol exercici que tingueu a mà o que estigueu fent o que hagueu fet per seguir aquest tutorial petit que us faig d'una iniciació al mòdul d'impressió de Miramon. Per fer una mica xulo el meu mapa, el que faré serà fer una petita simbolització en la que les vores dels països els diré sense vora, és a dir, que no em posis la vora pels límits dels països, però que em simbolitzi per objecte en funció del camp de la columna continent, és a dir, que cada continent tingui un color diferent. Per cada país pertanyent a un país diferent tingui un color diferent. D'acord? I els països els ha omplert amb el color que correspon en el camp continent. Per exemple, vull canviar a Sud-amèrica perquè em dóna la sensació que es confon amb Àfrica. Doble clic, color, trio color, continuar, sempre el color carbassa. Molt bé, doncs ara anem a suposar que jo vull imprimir aquest mapa que m'agrada molt, el mapa del món. Doncs vinga, fitxer, imprimir i entrem al mòdul d'impressió de Miramon. Ara podríem agafar i dir a l'assistent perquè ens ajudi a fer la impressió. Mirem l'assistent. Jo ara tinc el paper paisat, però podríem canviar el paper i podríem dir-li no, oita, en comptes de paisat, vull vertical. O a la inversa, podeu tenir vertical i el voleu paisat. Doncs, de moment poso horitzontal perquè el mapa del món no surt millor així. Jo l'he vist com si fos un PDF i ja està, d'acord? Hi ha paper i amb la impressora PDF li dieu si voleu vertical o horitzontal. Si tinguéssim aquí fet un zoom d'Espanya o d'Àfrica d'allò, podríem dir-li que agafés l'àmbit que volem imprimir com l'àmbit que veiem vista actual. O podem fer com ara mateix per tot l'envolupant, és a dir, per tot el camp que és la capa dels països del món, és a dir, tot el món. Si tinguéssim una plantilla prèvia la podríem agafar ara, o podem dir-li la plantilla normal d'usuari. Diguem això, de moment, i aquí ens diu tots els caixetins que voldrem posar en la nostra composició. Títol, una llegenda, una data d'hora d'impressió, si volguéssiu la podríem treure, per exemple, la data i hora d'impressió, o l'escala numèrica la podríem treure, perquè aquest mapa del Now Word canviarà l'escala numèrica i la gràfica sí que ens interessa. I la fletxa de nord, i un logo i un petit text explicatiu. Bé, suposem que estem contents amb això, diem finalitzar, i ja automàticament el Miramon ens fa aquesta petita composició. Imagineu-vos que el logo del Miramon no us agrada, o teniu una empresa vostra que voleu canviar el logo. Doncs apretaríem botó dret sobre de l'icona, podríem dir o eliminar o modificar. De moment, per exemple, li dic eliminar. La vols eliminar segur? Sí. Citat. Molt bé. Aleshores, el títol, per exemple, comencem per aquí el títol. Si mirem a les propietats, el primer que veiem és que podem canviar, per exemple, diverses coses. Les propietats. A les propietats podem canviar, per exemple, el podem fer més ample, més alt, per exemple, 15, més alt. Molt bé, l'ha fet més alt, però ha mantingut el tipus de lletra. Si quan modifiquem les dimensions d'un caixetí volem que es redimensionin la lletra, la dimensió de la lletra, doncs podem posar redimensionar. Ara si el faig més petit, la lletra es fa més petita. El faig més gran, la lletra es fa més gran. Això com us convingui. Ja veureu que a vegades convindrà redimensionar i a vegades la constant. Jo normalment
deixo sempre constant, tots els caixetins, d'acord? De propietats també podem dir-li, per exemple, veieu que està com una mica alineat a sobre el text, doncs li podem dir la distància al text respecte al marc. Podem posar un 5. Bé, molt bé. Anem a veure, llavors, el mapa del món. Imagineu, ara el que farem és determinar l'escala a la que estem. Anem a les propietats del mapa, del caixetí del mapa, i posem pel cas. Bueno, veiem que ara que està una escala de 1, 2, 3, 188 milions. Imagineu-vos que voleu una escala de 200 milions. Molt bé, ens l'ha fet lleugerament més petit del que estava. Però si podeu veure, almenys a la meva imatge, no sé vosaltres al vostre ordinador, que el marc del propi caixetí continua sent de la mida que era el mapa abans. És a dir, jo he reduït la mida del mapa dins del seu caixetí. Però veieu més clarament, ara clico sobre el caixetí amb el botó dret. És a dir, hi diré ara 550. Comptes de 550 milions o comptes de 200 milions. Em diu, alerta, ara faràs un mapa més gran fins i tot que el caixetí. Aleshores em diu, mira, què vols fer? Augmentar el marc de referència, establir una escala menys detallada o disminuir la zona del mapa a imprimir. És a dir, fer un retall que amb el mateix caixetí, però que es vegi menys món. Seria això, no? Bé, ara vaig a dir-li augmentar el marc de referència, és a dir, que el marc secret, on no hi cap el mapa, me'l faci més gran. Molt bé, m'ha fet un marc més gran perquè hi càpiga el mapa del món en la dimensió que jo li dic, a l'escala que jo li dic. Anem a tirar enrere perquè a mi no m'agrada, estava més content amb els 200 milions, i ara el caixetí veieu que segueix sent tan gran com ara l'havia fet. Doncs per ajustar aquest marc del caixetí a el que és l'extensió del mapa, també ho podem fer. Botó dret, propietats, i li diem que el marc de referència s'ajusti al camp del mapa. Vinga, fiquem-li. Ja se m'ha ajustat el marc del caixetí a la dimensió de l'escala del mapa que jo tinc del mapa del mapa. D'acord? Què més? Això ho podem fer amb tots els caixetins. El que ara faré és alinear. Llavors que jo vull alinear aquest mapa amb el límit del títol. Faria un botó dret i li diria alinear aquest caixetí respecte al caixetí títol per l'esquerra. Per exemple, ja s'hi ha posat. De la mateixa manera, podria alinear la fletxa de nord, botó dret, amb el títol. I la podria posar més amunt. Posar-la més amunt ho podria fer a pols, però se'm mourà malament, o ho podria fer dient-li propietats, i això també ho podem fer amb qualsevol caixetí, i dir-li que podria dir-li l'ample i l'alt, però podria dir que la distància respecte al límit inferior del paper, que ara és a 30, doncs dar-li més distància, és a dir, pujar la fletxa de nord aquesta més amunt, per exemple a 50. Ha pujat aquí dalt, molt bé. Ara anem per l'escala gràfica. L'escala gràfica, si la faig més gran, perquè la veig massa petita, ara se m'han xafat els números. Ara ho arreglarem. Primer de tot, la posem aquí. Veieu que ja ara ho he fet a pols. Malament, a pols no es fan aquestes coses. El que es fa és, per exemple, primer la centrarem respecte al mapa. Hem centrat l'escala respecte al mapa. I ara li donarem la mateixa distància respecte al fons del mapa que li hem donat a la fletxa del nord, perquè ens quedi niquelat. Propietats, inferior, 50. I això ho farem amb els caixetins perquè ens quedi guai. Mira, això que us deia, ens xafen els números, anem a arreglar-ho. De l'escala gràfica, anem a l'escala gràfica i a veure què passa. Per començar, que està mesurant les dimensions en metres. I, ostres, en un mapa del món poder no cal que siguin metres, però podem fer quilòmetres, no? Alerta. Alerta amb la xifra aquesta de l'amplada de cada divisió. Diu tots aquests metres. Si ho poso a quilòmetres, no canvia la xifra. Doncs ens faria Mira, anem-ho a fer. Hem de fer uns intervals massa grans.
sortirà una escala descomunal, massa, anem a canviar-ho, això es pot passar en algun moment, això simplement quan passa això és que l'amplada de cada divisió de l'escala és massa gran. Hem de posar 2.000 per cada divisió. Si encara la trobo una mica pírrica, aquesta escala, doncs li posarà una mica més de dimensió a cada caixetí. O canviar el número d'intervals que hi ha. 5 i 5 m'està bé, simplement que jo no era ni res de més, podeu canviar estils de llegenda, estils d'escala gràfica. Molt bé, ja pinta millor, el mapa. La llegenda, molt bé, imagina que ara doncs, la vull fer més, ostres, aquest marc és massa gran, no? Doncs la vaig fer més petit. Molt bé. Aquí, això ja sabeu que s'hauria d'alinear no a pols, sinó a mà, sinó amb números, ben fet. Molt bé. Pot ser que us passi que ho tingueu en redimensionar i quan feu una mica més petita l'escala, la llegenda, s'us facin més petits les lletres. Sí? I això a vegades és una punyeta. Perdó. Ara se m'ha fet més gran. Veieu, se m'ha redimensionat. Jo poder no ho vull tan gran. Aleshores, esteu alerta i poseu constant. O li dieu ben bé la font a quina mida la voleu. La 12. Una cosa que us recomano. Tots els caixetins, tot el títol, tot, utilitzeu el mateix tipus de lletra que estigueu fent servir pel vostre treball del Word. Així ens queda tot niquelat un cop més. Bé, ens posem pel cas que ho tenim així, constant. Doncs ens faci xicarrona la lletra. Molt bé. I ara aquí tenim un petit problema que és que el títol de la llegenda diu alguna cosa molt llarg. Continent, entre parèntesis administratiu, no sé què. Doncs anem a canviar-ho. Anem aquí que aquí posi només continents. Per fer-ho hem de tornar al mapa. D'acord? I a la capa de la nostra capa, en aquest cas només en tenim una, a llegenda li hem de dir que el títol capa sigui diferent. El títol que apareix a la llegenda, aquest de Continents Administrative Boundaries, no sé quantos, ho borrem i posem Continents només. Aquest és el títol que apareixerà a la llegenda, ja sigui aquí com en el model, com en la impressió. Tornem al mòdul d'imprimir i li diem, ara no li diem assistent, li diem redibuixa'm. Redibuixa'm tal com ho estàvem fent. Molt bé, ja em queda aquí Continents. Sí? Molt bé. Va, ja estem acabant. Fixeu-vos que aquí al caixetí aquest hi volem posar, podem fer doble clic i volem canviar l'edició aquesta. Hi ha un text aquí, un de Ipsum, doncs podem posar-hi per usuari, podem canviar el text. Autor, data de creació, doncs avui que és 18 d'abril de 2020 i font de dades va, molt bé, vegeu que ho tenim així ja, guai, fantàstic, nom del caixetí aquest, molt bé. Posaríem el mateix tipus de lletra que la resta, veieu que aquí tinc segurament una Times New Roman, carregada pastoret. Doncs, alerta, em queda xafat això. Aquí sí que és important, moltes vegades, la distància del marc. És exagerat, el que ve per defecte, i aquí també podem fer les dimensions del caixetí. Potser d'alt amb 25 ja fem i d'ample amb 100. I la distància inferior, perquè ens quedi alineat amb l'altre. El gruix del marc, aquest, és el marc que apareixeria aquí al voltant del caixetí. Podem posar-hi, per exemple, 1 perquè veieu la diferència. D'acord? Ha quedat més gruixut. Bé, doncs va, suposem que ja ho tenim això guai i ho volem imprimir. Doncs simplement anem aquí en aquest botó i exportem en la vostra carpeta el fitxer.
Podeu fer en 3 formats, en JPG, en BMP i AMF. JPG es recomana per quan són formats raster i AMF queda molt més fi quan és formats vectorials. Anem a fer la AMF i li posarem aquí posició món i de món. Molt bé. Ara això es desa. I ja me'n puc anar al meu Word i insertar com a imagen un mapa de Gaius i ja podem insertar en el nostre Word el mapa que hem fet. Molt bé, doncs apa, en els següents tutorials farem més incís en més cosetes, per exemple en posar una malla més ben ferida, bé, tenim moltes coses a millorar, però aquest jo crec que és un primer tutorial bàsic de com fer una petita impressió en Miramon. Vinga, que vagi molt bé, adéu-siau.